Molt bona nit, comencem una setmana més al programa de l'esport. Ho fem aquí, a Televisió Badalona, per poder analitzar tot el que ha passat aquest cap de setmana, tant al voltant del Joventut com del Badalona, com al poliesportiu. Avui comencem amb l'actualitat de la Lliga CB del Club Verd i Negre i ho fem donant la benvinguda primer al nostre company, en Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Bona nit, Toni. I també al capità del primer equip del Joventut, Nacho Llobet. Molt bona nit. Bona nit. Ara, Nacho, venim d'una derrota a Tenerife, t'ha tocat, com a capità en aquest cas. Un partit, dèiem al sumari, mal partit, tot i que al final ajustat. I la pregunta és quina importància li hem de donar a aquesta derrota a Tenerife? Sí, jo crec que va ser un partit més defensiu, no? Dels que no són tan macos de veure, però que al final que l'equip estigués competint en un dia que no vam estar encertats, que el joc en atac no va ser fluid, doncs també és una bona senyal, no? Jo crec que bueno, van haver alguns detalls, contraatacs que ens van fer que hauríem d'haver evitat, però bueno, hi ha coses positives que podem treure d'aquest partit. Anirem analitzant-les allà del programa. Xavi, mal partit del Joventut, però al final el teníem a la mà. El Salva Maldonado deia al final del partit que mentre hi hagi opcions i l'equip tingui opcions de guanyar el partit al final, no es queixarà. Per tant, entra dintre d'aquests paràmetres el Fiat Joventut que continua lluitant per les victòries. Molt bé, anem a veure precisament aquest partit i analitzar-lo a través dels comentaris d'en Xavi Ballesteros. D'entrada, amb molta mentalitat i 11 jugadors, perquè Nogués es va quedar mal vinculat, per tant només van viatjar els 11 del primer equip i la penya va començar molt encertada, anotant triples, però va començar l'inexistent balanç defensiu verd i negre i les cistelles fàcils. Fins a 9 cistelles a la primera meitat, 18 punts dels 36 del conjunt de Tenerife van arribar en contracops. Aquí aquesta cistella de Brandon Paul i un Dimon Malet que va agafar el domini del maig. A la segona meitat, amb la penya, quan semblava que se li escapava el partit, perdia de 8 punts, va aparèixer Dimon Malet per tornar a posar l'equip dins el maig. Bona feina a interior, sobretot en el segon temps, on es van posar les piles, sobretot defensivament, i va arribar Brandon Paul. Brandon Paul que va fer una autèntica exhibició en els últims 5 minuts. Amb triples com aquest, ben puntejat, ben tapat i una altra vegada davant del seu defensor. La penya va entrar, per tant, en un final igualat, on perdent d'un, Ricciotti va agafar la responsabilitat, va anotar aquest bàsquet, la penya perdia de 3 i va ser llavors quan va fer aquesta jugada a la penya. Vidal aprofita el bloqueig directe de Rakovic i amb un tir lliurat, podríem dir, i des de la perpendicular va fallar el tir que no va poder forçar la pròrroga. A la primera part crec que hem defensat bastant bé el 5 contra 5 estàtic, però ens han ficat molts punts de contraatac, de transició, i bueno, crec que hem estat bastant igualats a la primera part. Després a la segona hem tingut una mica de baixón al principi del tercer quart. Després hem arribat a opcions al final del partit, però ens han ficat algunes canastes als últims segons que haguéssim pogut evitar i hem perdut el partit. Acierto al final, pero bueno, creo que aparte de lo que pasa en los últimos minutos, que a veces se decanta a tu favor y otras veces en contra, pues creo que tenemos que ser más sólidos, más consistentes en defensa. Nos corrieron mucho en contraataque y bueno, tenemos que olvidarlo ya y pensar en el siguiente. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 21. El Baskonia, que va passar dels 100 punts davant de l'Estudiantes, i aquest Bilbao 83, Andorra 72. La victòria del Futbol Club Barcelona pista al CAI de Saragossa i del Gran Canària a Guipúscoa. El Manresa, que va caure de 5 punts davant del Fuenlabrada, i el Tenerife, que va superar el Fiat Joventut a casa. El València Bàsquet, ho veurem, va caure a l'últim segon davant del Real Madrid, i l'Unicaja, que va caure a casa davant del Múrcia 79-90. El Sevilla va sortir victoriós del seu enfrontament davant de l'Obradoiro. Aquesta és la classificació després de 21 partits jugats. Ara mateix, primera jornada que el València no és líder, ho és el Futbol Club Barcelona, tot i que amb el mateix balanç que l'equip del País Valencià. El Real Madrid suma 17 victòries, les mateixes que el Baskonia, i amb 14 hi trobem el Gran Canària. 12 és pel Fuenlabrada i 11-10 pel Bilbao Bàsquet, amb 10 victòries. El Múrcia, que supera ja l'Unicaja, ara mateix entra entre les places de play-off, aquest balanç de 10-11 entre Múrcia i Unicaja, i amb 9 partits guanyats, l'Andorra i el Tenerife. 8-13 pel Joventut i 7-14 pel Manresa i el Sevilla. 6 victòries pel Saragossa, també per l'Obradoiro,
i 4 partits guanyats són els que sumen fins ara l'Estudiantes i el Guipúscoa. «18 punts, ho dèiem a la crònica, són els que va anotar Dimon Malet, el millor partit de la temporada. Nacho, aquests 18 punts poden ser un punt d'inflexió en el joc del base nord-americà o el que hem de saber és que Dimon Malet és el que hem vist durant aquesta temporada? No, jo crec que aquest fet és la millor notícia del partit de Tenerife, no? Sabem lo important que és en Malet per nosaltres. És un dels anotadors i aquest any li ha costat més trobar el seu joc, no? Va començar bé, després va tenir una lesió que ha fet que no se sentís del tot còmode i ara, doncs, després d'aquests dies de descans de la Copa del Rei, ha tornat molt bé. Esperem que aquest partit a Tenerife li torni la confiança i que torni a poder jugar en aquest nivell que ja va demostrar la temporada passada que ho pot fer, no? Aquest és un, Dimon Malet, l'altre és Xavi Brandon Paul, que torna a dirigir-se com a protagonista en el tram final de partit. Sí, una miqueta a batzegades, amb alts i baixos, però el que està clar és que Brandon Paul té un nivell increïble, no? Ofensivament és el millor de l'equip, ho demostra en cada partit, i quan semblava el Joventut que estava més mort, ell agafa el lideratge, no? Per tant, és un jugador realment de referència. Nacho, Brandon Paul té ganes de ser important? Li agrada aquests moments calents al partit? Sens dubte, ell està acostumat, ell sempre ha sigut en els seus equips doncs, el protagonista, no? I ell té molts punts a les mans. Quan arriba el moment final, ell demana la pilota i vol tenir aquests tirs, no? I bueno, s'ha vist que ha tingut encert. Podem recordar el partit de Saragossa a casa, no? Amb aquell triple de 8 metres per guanyar el partit. Ell és una peça important per nosaltres i esperem que amb aquesta confiança doncs, segueixi jugant molt. Nacho, un jugador d'aquesta qualitat tan gran, amb aquesta ambició, què aporta al conjunt de l'equip, al conjunt del grup de jugadors? A veure, està clar que l'equip el més important és que hi hagi un equilibri, no? Hi ha d'haver jugadors més defensius, jugadors més ofensius, jugadors que saben dirigir, que saben jugar pels demés, i després jugadors molt importants que són els anotadors, no? Brandon està en aquest punt. Hi ha altres jugadors com en Sabat o com els pivots majoritàriament, o en Sergi, que poden fer una altra feina, que és més la de direcció, la d'ajudar els companys, les de bloquejar bé, rebotejar, fer una defensa, però necessitem jugadors també amb aquesta agressivitat i aquesta amenaça ofensiva, no? que agafin una mica la responsabilitat i l'atenció a la defensa, que també permeten jugar a la resta, no? En aquest punt jo crec que en Brandon dona equilibri a l'equip i és molt important a nivell ofensiu per nosaltres. I la jugada final, Xavi, deies que la volíem tornar a veure, aquesta jugada, que estrena una jugada i que acaba amb un tir lliurat central de Sergi Vidal. Potser se li veu que les cames no del tot ben posades, però molt ben posicionat d'aquesta cistella. Sí, d'entrada d'aquesta cistella, perquè tothom estava pendent de Ricciotti, no hi va haver una bona ajuda sota el meu punt de vista, i després aquí el bloqueig. Potser arriba un pèl tard aquí, Rakovic, se li escapa la pilota a Vidal, però si haguéssim de decidir des d'on llançar un triple, era el lloc adequat, no? No va haver-hi encert, podia haver arribat una mica cansat a Vidal al tram final, però en tot cas és un bon tir i no va haver-hi sort. I ara que parlem tirs decisius, anem a veure el que va passar en aquest final entre el València i el Real Madrid. Aquí ho estem veient, quan queden uns 3 segons, Diop que agafa la pilota i anota el que sembla el bàsquet decisiu. Ningú reacciona, dels 10 jugadors que hi ha sobre el parquet, tan sols 2, que és Felipe Reyes i Sergi Llull, reaccionen. Felipe Reyes treu ràpid de banda, de fons, li dona a Sergi Llull i aquest anota, mentre els altres 8 jugadors, Nacho, estan els uns lamentant-se, els altres celebrant-ho, una situació una mica esperpèntica. Evidentment que el talent de Llull és increïble per fer aquesta cistella, però en el fons tira sol i de cara, i en carrera. A veure, aquest tir és increïble, no? El més important per mi és que quan tu dius, quan hi ha 5 jugadors celebrant la victòria i 3 més que ja s'estan lamentant que han perdut el partit, doncs hi ha Felipe, que té la seva convicció de sempre, d'agafar el rebot ràpid, treure de fons perquè no s'ha acabat el partit, i en Llull és qui diu, aquí no s'ha acabat, queda un tir i me la tiro jo, no? Va agafar la bola i va sortir cara, segurament un de cada 100 partits, no?, aquesta bola entrarà, però bueno, s'ha d'intentar, s'ha de tenir aquesta motivació per fins a l'últim segon tirar, i bueno, doncs un final espectacular que dona una mica
bueno, d'això, d'espectacle de Lliga, que també agrada, no? Realment, un tir espectacular, però coincidim en que el destacable és que aquests 8 restants jugadors havien acabat el partit menys 2 que diuen no, encara queden segons en el cronòmetre. Xavi, tornem un segon a Tenerife ara, perquè hem de parlar d'un homenatge, i hem de parlar d'un homenatge que se li fa a Albert Sàbat. I que arriba molt tard, i això no ho dic jo. Albert Sàbat, recordem que fa 4 temporades va pujar amb el Tenerife, amb el Canàries, a l'ACB, i després de pujar, doncs la veritat és que no li van dir ni adeu, no van renovar, i 4 anys després li van fer l'homenatge. Bé, una mica especial, m'ha saludat molta gent, i bé, content d'anar allà, veure tota la gent, els amics que havia deixat, la gent del club, de l'equip, i bé, content d'haver tornat allà a jugar, encara que sí, com a contrincant. Un jugador, Albert Sàbat, que arriba a l'ACB com a veterà. Nacho, jo no sé quan al vestuari què és, un veterà i és respectat com a tal, o com que és el rookie és el que porta les tovalloles i el que porta les bosses? Perquè clar, ho combina tot, Albert Sàbat. Òbviament les bosses no les porta. És una mica, com tu dius, és una mica un mix, no? Per una part, és un veterà per l'edat que porta, per les temporades que porta jugant a lligues professionals, no? Perquè gairebé tots els anys que ha jugat a l'Alep, doncs l'Alep era una lliga molt forta. I ell havia sigut dels jugadors destacats sempre dels seus equips, no? I en aquest sentit, ell sap jugar, ell sap quan s'ha d'accelerar el ritme, quan s'han de frenar, té molta experiència en aquest sentit. Per altra banda, doncs sí que és veritat que és la seva primera temporada en sèrio, realment ficat a un equip ACB, no? I per aquesta banda ell també és molt humil en la seva posició. Aleshores podem dir que és una mica aquest mix, a part que té molt bona relació amb els joves de l'equip també. Sí, així, no? Si t'acostes als de menys edat, ho tens fàcil. Anem a parlar ara, proper rival, dèiem, aquesta derrota a Tenerife, que és un rival directe en aquesta zona mitja-baixa de la taula, fa que el proper partit davant del Sevilla tingui un pes més important, ja que també és un rival d'aquesta zona. Ara mateix, Nacho, els play-off estan lluny, però també la zona baixa, també els dos llocs de la classificació que porten al descens, també estan bastant lluny. Per tant, esteu a un punt a la classificació una mica mixt. Això els jugadors seguiu treballant mirant la classificació? O ara mateix en aquestes circumstàncies la classificació ja queda a part i es treballa per altres coses? Jo crec que la classificació sobretot es mira les jornades d'abans de la Copa del Rei i les jornades també abans del play-off, no? Si la mires, doncs jo crec que estem a 2 victòries al play-off ara mateix. Hi ha equips amb 10 victòries, que hem vist abans al Múrcia, que estan ficats al play-off i nosaltres en portem 8. Vull dir, no estem tan lluny. Si ahir arribem a guanyar, estaríem a 1. Vull dir, i el descens, doncs sí, estan a 4 victòries, tant Estudiantes com Guipúscoa. Jo crec que ara mateix és fixar-nos en nosaltres. L'altre dia, la setmana passada a València, jo crec que vam fer un joc molt bo, molt agressiu, amb molta defensa, amb encert en atac, bon joc, i ha de ser el camí. Ahir vam jugar pitjor, però bueno, jo crec que amb molts minuts de bona defensa en estàtic, encara que vam tenir problemes al balanç, i desencert en atac, i encara així vam competir. Jo crec que la línia no és dolenta, hem de seguir treballant, i sabent que el partit que ve, Sevilla a casa, doncs serà un partit molt important per a nosaltres. A més, encara ens en recordem del partit allà, que teníem guanyat i perdem d'una manera, desastrosa, no? Xavi, partit que, com sempre, el podem escoltar per Ràdio Ciutat de Badalona, però també el podem veure. Sí, el podem veure per Movistar Plus. Evidentment, aquest partit serà un partidàs. Estàvem veient imatges de la primera volta, que ja el vam poder seguir per Movistar, i el vam poder seguir per Movistar, tant per televisió com per tablet, com també per mòbil. Per tant, no us perdeu aquest partit, la gent que vagi al Palau, però la gent que es quedi a casa per Movistar Plus. I hem de parlar ara de jugadors, perquè ho deies abans a tall d'anècdota, quasi bé, al principi de la crònica. El Joventut va viatjar amb 11 jugadors de la primera plantilla. Sí, perquè el José Nogués, la veritat és que està ja aprofitant els minuts del Prat. Si no pot tenir minuts en el primer equip, el que ha de fer és jugar, i per tant va ser decisiu, en parlarem després, amb el Prat. Són 11 jugadors i hi ha 5 pivots, Nacho. Aquests 5 pivots el que fa és que us hagueu de repartir molt els minuts als jugadors de pintura. Això és bo perquè hi ha competitivitat dintre el mateix equip, que hi hagi tants pivots, tants jugadors, això, o alhora és negatiu perquè precisament no et dona prous minuts de joc per poder competir? Bueno, té punts bons i dolents, no? Tant de bo els 5 jugadors interiors estiguéssim a un nivell superalt
i doncs tothom mereix jugar més. Hi ha jugadors amb millor estat de forma, altres amb pitjor, i jo crec que tenir alternativa doncs, sempre és bo. Bo per l'equip perquè si algú no està fi doncs, pot haver un recanvi, i bo pels mateixos jugadors que hi ha una competència. No? Sí que hi ha vegades, com temporades anteriors, on jo mateix m'he trobat en una situació que poder jo pensava que mereixia més minuts, però també hi havia competència i altres jugadors també se'ls mereixien, i llavors estàs en una mala situació. Aquest any doncs, hem tingut lesions i des que ha arribat en Rakovic, doncs, la lesió d'en Goran, la lesió d'en Miralles, doncs, de l'Usma, doncs sort que va arribar, no? Perquè si no haguéssim estat partits amb 3 pivots. Bueno, jo crec que és algú bo que hagi arribat, en Rakovic ha arribat amb moltes ganes de treballar, amb moltes ganes d'ajudar l'equip, així que jo crec que en aquest sentit les coses aniran bé. I, Nacho, sempre quan parlem del joc verd i negre es parla molt del tir, del llançament de 3 punts. Això en quina situació deixa els pivots? Abans apuntaves, no?, que hi ha unes feines per uns, unes altres feines per uns altres, però en general al jugador li agrada tenir pilota, li agrada ser actiu també en atac. Això costa d'assumir aquest estil de joc per jocs interiors? Tu ja estàs més acostumat, que ja portes més anys, però jugadors que venen de nou, costa? Sí, els jugadors quan arriben des de fora estan sorpresos, no? Perquè nosaltres juguem un joc molt dinàmic i sobretot amb molta prioritat pel tir exterior. Sí que és cert que fiquem poques pilotes interiors i és una mica una part del joc que de vegades potser ens aniria bé en certs partits on no hi ha tant d'encert, o per exemple l'altre dia a Tenerife, on ens jugaven en el canvi, el pick and roll, aleshores se'ns complicava treure avantatges, no?, en aquestes situacions. Podria ser una alternativa, però jo crec que al final ens acostumem, els pivots estem els 4 més oberts per aprofitar una rotació de pilota per poder llançar o per poder penetrar o per anar al rebot, i els 5, doncs, alguna pilota puntual al poste baix, però si no més en una feina de bloquejar, de continuar i d'aprofitar aquestes opcions. No? Jo crec que el protagonisme ofensiu d'aquest equip està més a la línia exterior, perquè és una mica l'estil de joc que vol l'entrenador, i els pivots doncs, fem la feina que puguem en atac, no? Amb el llançament, el rebot i les continuacions, i important la feina dels pivots a la defensa. I ara parlem, abans apuntaves que hauríem de parlar del Prat i hauríem de parlar de Nogués, perquè aquesta jornada, Déu-n'hi-do, la victòria del filial verd i negre. Doncs podríem dir que és sorpresiva, tenint en compte amb la contundència que va guanyar el Prat amb un equip com el Melilla, que anava segon classificat, de fet va segon classificat, amb jugadors amb molta experiència, com els ex-verd i negres Sonseca o Josep Frank, que a més un Josep Frank que va acabar amb 5 de 5 en triples. Per tant, victòria del Prat, que és a una sola victòria ara de la salvació del descens directe, i per tant el conjunt del vinculat de la penya que continua respirant. Crec que és una lliga en la que hi ha bastants jugadors veterans, que és una lliga veterana, amb moltes trampes, que tots els jugadors es coneixen perfectament. I arribar nou des de l'ACB sempre és difícil, els primers mesos em va costar una miqueta d'adaptació, però cada vegada m'estic trobant més còmode, penso que estic ajudant una miqueta més a l'equip, i tant de bo la meva aportació serveixi per acabar guanyant aquests partits com el d'avui, que se'ns ha escapat. Després de veure l'ACB, després de repassar l'ALEP, anem a veure els altres resultats a les diferents categories de bàsquet amb equips involucrats a la nostra ciutat en aquesta Copa Catalunya, on el Círcul Catòlic no va poder fer res davant del líder, davant del Sant Adrià, i va acabar caient a la Plana, i a la Minguella tampoc va aconseguir la victòria a la pista del Cerdanyola. El Sant Josep, en canvi, va passar per sobre d'un dels cuers del Club Natació de Terrassa. La primera catalana masculina, derrota del líder del badalonès a la pista del Badruna de Gràcia, un resultat en el qual estem poc acostumats últimament, i a la primera catalana femenina segueix aquest calvari, el Sant Andreu, que va caure a la pista del Jaiec 67-54. Abans ho hem comentat per sobre, Xavi, però proper partit del Joventut. Diumenge, a 2:15 contra el Sevilla. Importantíssim el Sevilla a una sola victòria de la penya, per tant, rival directe al següent partit, tornar a ser Badalona contra el Barça. Molt bé, i per acabar, Nacho, pregunta molt ràpida. Sabem que estàs a punt de presentar el projecte de final de carrera d'enginyeria. Com ho portes? Estàs bé? Estàs tranquil? Bé, el projecte ha sigut una cosa que se m'ha allargat una mica, no? Els exàmens els vaig portar molt bé, els vaig acabar el dia i ara porto bastant de temps en el projecte, però ja gairebé està acabat, així que amb moltes ganes de treure-m'ho de sobre. Doncs que vagi molt bé. Nacho, de veritat, per la feina que és combinar
esport d'elit i una carrera com enginyeria, a més a més. Moltes gràcies, bona nit. Moltes gràcies, bona nit. Xavi, que vagi molt bé. Nosaltres també ho hem fet, no jugar, però sí treure carreres. Nosaltres ara el que fem és tancar l'apartat del joventut, del bàsquet, i ens n'anem cap al futbol.